Las familias de acollida están al centro del focus mediáticos por la decisión de una de estas de entorpir el retorno de una nina amb el seu pare biològic. Aquesta concentració a las puertas de l'Institut d'Afers Socials de Palma va tenir lloc dijous passat. Segons la institució, la família Cangur, que duia 4 anys guardant la petita, no col·laborava amb el programa d'adaptació de la nina amb el seu pare biològic. Per això, l'IMAS va ordenar a la família d'acollida que retornés l'infant. La família al·lega que el pare, un ciutadà britànic, té comportaments violents i els amenaça. El pare biològic, per la seva banda, vol interposar una denúncia per segrest. Aquest cas serveix per posar sobre la taula una sèrie de qüestions. Què és exactament una família d'acollida i què la diferencia d'una adopció? I com funcionen i també quants n'hi ha? Unes 80 famílies de Mallorca estan inscrites en un registre com a voluntàries per acollir menors en situació de desprotecció. Carmen és una d'aquestes persones. Explica que és una acció solidària i el principal beneficiat sempre ha de ser el nin. En el calor d'una llar, dintre d'un entorn familiar normal i corrent, un crió se s'arrolla i es regenera molt millor de tots els seus problemes físics o psicològics que si estigués en un centre. El programa de famílies d'acollida es va crear fa 10 anys. El període d'estància a les cases particulars pot ser d'entre un dia a 2 anys prorrogables. Transformar l'acollida en adopció és pràcticament impossible. Tot i això, és natural que es creïn vincles emocionals. Evidentment, fem una vinculació amb el cor, amb aquestes criatures, i ens preocupa el seu futur. I és aquí quan les famílies diem, per favor, assegureu-se bé si les retorneu a una família biològica que ja estiguin bé. El que passa és que hi ha unes lleis, uns criteris i unes normes que s'han de seguir i les famílies d'acollida no les podem obstaculitzar. L'any passat, més d'un centenar de nins van rebre l'escalfor d'una família d'acollida, unes atencions que cap centre de menors pot oferir.